Tots els ulls estan posats en aquest edifici. Més de 22 associacions ja han subscrit el manifest a favor de l'ocupació de l'edifici del carrer d'Almagro. A més, demanen al jutge Miguel Ángel Tabarés que no acordi el desallotjament cautelar de les 7 famílies que hi viuen ara mateix a l'interior. Estem convençuts i convençudes de que no hi haurà desallotjament, no? Perquè creiem que seria totalment il·legítim i bueno, ja tenim el suport de moltes entitats, però tot i així suposo que intentaríem fer el possible per oposar-nos-hi. Entenem que és immoral, que és il·legal, que és il·legítim que n'hi hagi milers i milers de pisos buits mentre n'hi ha gent desnonada al carrer. Denuncien que Barcelona és una de les províncies més afectades pels desnonaments, concretament 18 al dia. A més, posen de manifest que hi ha poca oferta de pisos de protecció oficial i les llistes per aconseguir-ne un són extenses. Per això aquest bloc s'ha convertit en l'edifici insígnia amb què es reclama un canvi en les polítiques d'habitatge. A dins, la vida hi continua. En Fèlix ja fa 20 dies que hi viu, va ser desnonat fa uns mesos i ara només compta amb una ajuda de 426 euros per viure. Sabemos que hemos hecho mal, pero las circunstancias no han obligado a esto. Mil disculpas a esta entidad bancaria. De corazón se lo digo, somos personas necesitadas. Tot això manté l'esperança que el jutge els permeti continuar el bloc fins que tingui l'oportunitat d'aconseguir un habitatge propi.